no coneix molta gent, la veritat és que estic quasi sol, hi ha una família més i ja estic sol, i he portat per banyar-me, l'únic que no estic segur si em banyaré, perquè el bon lloc per banyar-se està ocupat, segon està com així més a prop de la vora, i l'altre és com una mica de terraplè, ja estic mirant si em banyaré, aquest espai, però és molt, molt, molt guai. Fins que petits agricultors, recordeu, feu coses sense que us diguin, sense pors, perquè és molt, molt xulo. Jo crec que ha valgut la pena vindre fins aquí. Seguim informant. Vale, petits agricultors, al final heu vist, he estat un ratot per aquí, però no m'he banyat, perquè l'aigua està una miqueta guarrilla, no està molt neta, diguéssim, i no m'ha donat, ja per estar molt, molt freda. Jo tampoc soc molt de banyar-me, però no, da igual, l'experiència havent estat bé, ara tornaré cap a la granja, i no sé si avui faré alguna més, si faig algun plan més aquesta tarda, potser us ho poso el vídeo, si no, ja està. En cas de que no, que vagi tot molt bé, petits agricultors. Gràcies per veure aquest vídeo, segurament un vídeo curtet, perquè no sé, no sé si va sense vídeos, però aquests dies estic com molt desconnectant, així que a poc. Dit això, petits agricultors, que vagi bé. Vale, petits agricultors, editant el vídeo veig que no vaig dir bé l'adeu, i us dic una cosa, vaig voler anar a un bar, l'únic que com no tinc 21 anys no em van deixar entrar al bar que volíem anar, perquè vam anar tard, vam anar cap a les 8 i ja apareix aquí a les 8 de super tard, així que dit això, petits agricultors, a vegades està bé mig perdre's per veure meravelles com aquestes.